bretxa fiscal cap a la resta d'Espanya molt fort cada any i això ens resta possibilitats de creixement. S'amplia aquest marge de diners que no tornen a una situació que es pot convertir en asfixiant. El culpable del deute públic espanyol, les comunitats autònomes, que són les que generen el 20% d'aquest deute públic de l'estat espanyol, quan l'Administració General de l'Estat genera prop del 80%. Queda, por lo tanto, convalidado el Real Decreto Ley. Atès que el govern no ha fet gestos que nosaltres considerem en la línia correcta, doncs presentarem una esmena a la totalitat. Nosaltres tenim la sensació que el govern que va parlar de transició nacional, que va parlar de reduir l'espoli fiscal, malauradament està fent passos en direcció contrària, perquè votar les propostes del PP a Madrid vol dir extreure 1.200 milions d'euros més de les butxaques dels catalans en forma d'IRPF, i per tant és incrementar l'espoli fiscal, i per tant és anar marxa enrere en la transició nacional. L'únic que estem esperant és que el govern faci un pas en el camí de la transició nacional, que faci un pas en la reducció de l'espoli fiscal, que passi un pas cap a la consulta als ciutadans de Catalunya, cap al concert econòmic. Si fa això, nosaltres estarem al seu costat i intentarem ajudar-los tant com podrem, com estem convençuts que hem fet fins ara.